si no hagués convocat eleccions ahir, tota aquesta politiqueria que estem sentint m'estaria dient ha de convocar eleccions, no s'atreveix, vostè s'està aferrant a la cadira, el govern més feble de la història de Catalunya. Ho hem sentit 1000 vegades. Llavors, estem prenent el pèl al personal? Perquè a mi em dóna a vegades la sensació que estem prenent el pèl al personal. Llavors, jo no vull prendre el pèl a la gent. Jo a la gent no li prometo el que no puc fer. I, miri, prometre poc i complir-ho tot. I crec que la política aniria molt millor si anéssim per aquí. Els comuns han de donar explicacions a la ciutadania de per què han tombat els pressupostos més socials que s'han presentat mai al Parlament. Els pressupostos que acaben amb les retallades dels docents, les retallades salarials, els pressupostos que ens permeten tenir 1.000 milions de lluita contra la sequera, els pressupostos que per primera vegada en la història hi havia més de 1.000 milions d'euros per recerca, coneixement, i els pressupostos que tenien el pressupost més alt en cultura i llengua de tota la història. Això és el que hem de donar explicacions.